El president Montilla diu que cal fermesa i contundència contra els especuladors. En una visita en una aula de recerca intensiva de feina a Sant Feliu de Llobregat i el dia en què s'ha produït la reunió entre Zapatero i Rajoy, el cap del govern català ha demanat tancament de files en la defensa de les economies espanyola i catalana. Un acord per plantar cara de manera molt especial als especuladors, aquells que van provocar la crisi i que ara intenten aprofitar-se de la crisi. Però per això també cal que hi hagi fermesa i contundència i tant de bo hi hagués unitat i tancament de files i no crítiques oportunistes. D'altra banda, el president ha anunciat que el govern català augmentarà els recursos destinats a ajudar els aturats a trobar feina. En aquesta línia es doblarà el nombre d'aules actives. N'hi haurà un total de 20 abans d'acabar l'any. A més, s'augmentaran els recursos de formació i es posaran en marxa els primers plans d'orientadors en col·laboració amb els ajuntaments.